de tal decisió presa de dubtosa legalitat, la lliure circulació per a tots i estem en contra de la discriminació veïnal, ja que en la Constitució, literalment, en l'article 19 diu: tot espanyol té dret a elegir lliurement la seva residència i a circular per el territori nacional. Així mateix tenen dret a entrar i eixir lliurement d'Espanya i els terminis que la llei establisca. Este dret no podrà ser limitat per motius polítics o ideològics.